Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, felicite al senyor Jorge Rodríguez per haver sigut elegit president de la Diputació de València. En segon lloc, vull donar les gràcies als homes i dones que el 24 de maig varen confiar en Esquerra Unida. Homes i dones que han confiat en una formació política que treballa per un país valencià més just i més solidari. També vull agrair-li als meus companys i companyes la confiança que han dipositat en mi per a tornar a representar Esquerra Unida en esta Diputació. Fa 4 anys vaig prometre el càrrec de diputada per primera vegada. En el meu discurs d'investidura vaig dir que faríem una oposició constructiva i l'hem fet. La regulació de la utilització de cotxes oficials o les mesures de transparència, entre moltes altres propostes, varen ser nostres, d'Esquerra Unida. Però a més, hem fet, amb una única diputada, la major tasca de fiscalització que mai s'havia fet en esta casa. Denunciarem públicament la construcció de carreteres que encara no s'havien licitat, permisos d'obres que no es cobraven, sancions que ens deixaven caducar, aplegarem a comptabilitzar 32 milions que no s'havien ingressat en les arques públiques. Modificacions d'obres aprovades en contra dels informes de l'oficial major que per cert ja tampoc està en esta casa. Manteniment de redones que es pagaven sense tindre ni contracte signat. Cessió de la plaça de Bous a empreses organitzadores de festes que no pagaven el cànon establert. Projectes com les bombetes LED, més de 30 milions d'euros pressupostats, que tenien com a objectiu algo molt distint a ajudar als ajuntaments. I així podria continuar molta estona. Fa aproximadament un any vaig presentar una macrodenúncia davant la Fiscalia Anticorrupció. Eixa denúncia abastava les qüestions que acabo d'anomenar i moltes més. Entre elles, el saqueig de l'empresa pública Imelsa. Jo vaig estar més de 2 anys sense voler signar la comptabilitat, per algo era. Conjuntament amb 10 hores de gravacions que no fereixen dubtes de a què es dedicaven els mandataris del PP a les institucions públiques. No fa falta que explique quina ha sigut la magnitud de les conseqüències d'eixa denúncia. Una denúncia presentada per Esquerra Unida i redactada i signada per mi. Únicament recordar que el que era president de la Diputació fins ahir du més de 2 mesos sense exercir les seues funcions, ni ser vist per esta casa. Que el vicepresident segon fa més d'un mes que va dimitir i que sembla, com s'ha dit públicament, que la causa judicial és de tal magnitud que s'ha separat en 7 peces. Els que som abogats sabem el que això significa. No hem sigut el que s'anomena una posició còmoda. Ahir, un ja és diputat del PP, em va dir que era indomable. Incomparable, el vaig rectificar jo. Han sigut 4 anys molt durs, amb molt de treball i amb molta solitud en esta casa. Aplegaren inclús a registrar el nostre despatx i tingué que aguantar que en esta sala que el que era president m'amenacés que d'un bac em tirava al carrer. Desitge i sobretot espere que avui comenci una nova etapa. Des d'Esquerra Unida hem votat a favor de la investidura del nou president, intendint la mà per a poder aplegar a un pacte de govern, tenint en compte que s'ha de canviar esta institució de dalt a baix. Fa 4 anys ja ho diguérem i avui ho torne a repetir. Les diputacions són institucions caduques i obsoletes que mantenen l'artificial divisió del nostre país en províncies. Volem des d'Esquerra Unida superar aquest model. Volem un país on les comarques tinguin l'entitat que es correspon, que els ciutadans i les ciutadanes del País Valencià senten les seues comarques, que els nostres pobles es relacionen en funció de la seva història, que afortunadament ningú pot esborrar. S'ha de treballar cap al desenvolupament de la llei de comarcalització del País Valencià. La Diputació és l'Ajuntament dels ajuntaments. Per a nosaltres l'Ajuntament és l'administració més propera a la ciutadania. Per això hauria de tindre suficients recursos per a poder desenvolupar l'estat de benestar. Cada ajuntament és coneixedor de les mancances i prioritats de la seva població. Per això Esquerra Unida aposta perquè se cedisca des de la Diputació transferències i finançament als ens locals, ajuntaments, ens metropolitans i mancomunitats. La llei de la reforma de l'administració local ha regulat precisament tot el contrari. Ha anul·lat l'autonomia dels ajuntaments, llevat competències, finançaments i inclús la capacitat de poder realitzar contratacions de personal. Cal, des de la Diputació, ajudar a revestir aquesta situació. I com ja diguérem, apostem per una institució provincial austera,
transparent, sense grans fastos, governar per a la ciutadania, perquè, com ja diguérem, volem canviar la Diputació i volem canviar-la des de dins. Sabem que hem fet una bona oposició, però volem recordar que nosaltres no ens presentem a les eleccions per a perseguir delinqüents. Nosaltres ens presentem a les eleccions per a governar. I per això estem disposats a formar part de l'equip, però amb garanties de que anem a fer un canvi treballant conjuntament. Moltes gràcies.